Hola a totes i a tots! Benvinguts i benvingudes a aquest primer vídeo de receptes literàries. Inaugurarem la sèrie amb una de les sagues favorites de totes i tots, Harry Potter. Anem a descobrir la història de les receptes i com elaborar-les. Però ahí no acaba tot. Trieu la vostra favorita, feu-la a casa i envieu-nos el resultat. Harry Potter, orfe des que era un bebè i criat per els seus oncles, creix amb molt poques oportunitats per a menjar llepolies o dolços. Totes les coses bones se les queda sempre el seu cosí Dudley, i a ell només li donen les sobres. Però tot canvia quan arriba la seva carta de Hogwarts i munta en el tren camí a l'escola. Una de les primeres escenes en les quals se'ns descriuen els dolços màgics és en la que apareix la bruixa del carret de llepolies. Quan vivia amb els Dursley, mai havia tingut diners per a comprar-se llepolies, i com que tenia les butxaques repletes de monedes d'or, plata i bronze, estava llest per a comprar-se totes les barres de xocolata que poguera portar, però la dona no tenia març. En canvi, tenia dragés, verd i bot de tots els sabors, xiclets, granotes de xocolata, empanada de carabassa, pastissos de calder, varetes de regalícia i una enorme quantitat de coses estranyes que Harry no havia vist en sa vida. Imagineu? Per a un xiquet que mai ha menjat llepolies, la bruixa amb el seu carret era el paradís. Veurem algunes d'aquestes receptes perquè pugueu recrear-les en casa. No ens fem responsables si les granotes no voten. Començarem amb una recepta que podem personalitzar al nostre gust. Les dragées verd i bop de tots els sabors. Com que les farem a casa, no fa falta que siguen de tots els sabors, només dels que més ens agraden. Barbacoa. Necessitarem 180 mil·lilitres d'aigua, 340 grams de sucre, 2 llàmines de gelatina, colorant alimentari groc, roig, verd i blau, els sabors que més t'agraden, maduixa, vainilla, xocolata. Chocolate. Oh! Chocolate. I motlles en forma de gotes de gelatina. Submergeix les làmines de gelatina en aigua freda. Posa un cassó a foc lent i afitja aigua i sucre. I remou ben bé fins que estiga dissolt. Aleshores, trau la gelatina de l'aigua. Esprem-la bé i afegeix-la al cassó. Posa-ho tot a bullir durant uns 20 minuts més o menys. Mentrestant, pots untar oli als motlles amb un paper de cuina. Si el motlle és de silicona no necessitaràs greixar-lo. Agafa un bol per cada sabor que vagis a utilitzar i divideix la mescla de xarop en cadascun dels bols. Has d'anar de pressa, la mescla s'endurirà ràpidament. Afegeix el saboritzant i el colorant a cada bol i mescla bé. La quantitat de colorant i saboritzant dependrà del que t'indiqui en l'etiqueta, encara que normalment n'hi ha prou amb un parell de gotes. Aboca amb cura en els motlles i fica-ho al frigorífic tota la nit. Una vegada estiga ben ferma la mescla, pots extreure les dragées dels motlles i gaudix. Anem ara amb les granotes de xocolata. Segurament siguen el dolç més popular del món màgic, no sols pel seu sabor deliciós, sinó perquè cada granota va acompanyada d'un crom de bruixa o mag famós. En Hogwarts, tots els estudiants els col·leccionen i intercanvien. I pel que sabem del món màgic, hi ha més de 100 cromos diferents, i alguns molt estranys. Ho hem intentat, però no hem aconseguit que les granotes de xocolata casolanes s'animen a pegar boig per la casa. Però estan igual de bones. Així van els ingredients i la recepta. 50 grams de xocolata amb llet, mitja tassa de mantega de cacauet, però pots canviar-la pel que més t'agrade. Xocolata blanca fosa, nocilla o Nutella, un quart de tassa de sucre i un poquet de sal. Per a fer-les necessitaràs motlles de silicona en forma de granota. Fon la xocolata amb la mantega al bany maria o en el microones. Posa aproximadament 2 cullerades de xocolata fosa en cadascun dels motlles de granota. Posa els motlles a la nevera. Així la xocolata es refredarà mentre fem el farciment. Mescla la mantega, el sucre i la sal en un bol. Ara trau les granotes de la nevera i fes xicotetes boletes de mantega de cacauet. Posa-les al centre de cada motlle, esclafant-les un poquet per deixar espai per a la cobertura de xocolata. Posa-ho a la nevera de nou. Passats uns minuts, ompli la resta de la granota amb la xocolata fosa sobrant. Assegura't que els motlles queden plens fins a dalt. Torna a guardar els motlles a la nevera
I quan estiguen prou fredes les granotes, trau-les suaument del motlle i a gaudir! Anem ara amb unes altres postres delicioses. El Knickerbocker Glory. Potser vos sona de Harry Potter i la pedra filosofal. En la visita al zoològic, Dudley en demana un, però no li sembla que tinga suficient gelat i dona les restes a Harry per anar a comprar-se'n un altre. El Knickerbocker Glory és un gelat tipus sundae, que es pren en got alt. És perfecte per a la calor. Els ingredients per a fer un Knickerbocker Glory són una bola de gelat de vainilla, una bola de gelat de maduixes, 50 grams de maduixes, rentades i trossejades, 25 grams d'anacards o nous de macadàmia, 25 grams d'ametlles laminades, 100 mil·lilitres de nata per a muntar i 2 o 3 cullerades de melmelada de maduixa. Comença muntant la nata. En un got alt afegeix les maduixes trossejades en el fons. Ara, la bola de gelat de vainilla i una altra de gelat de maduixa. Posa la melmelada sobre el gelat i afegeix les anous i les ametlles. Finalment, posa nata muntada i, si vols, una guinda. Farem un salt a Harry Potter i el presoner d'Azkaban. En aquest llibre, Harry Potter està en el 3è any i per primera vegada té l'oportunitat d'eixir d'excursió al veí poble de Hogsmeade. Després d'una arribada accidentada, Harry i els seus amics van al pub Les Tres Graneres i demanen cervesa de mantega. A partir d'aquest moment, esdevé una de les begudes més populars. Els mags i les bruixes la prenen en els locals o en compren per emportar-se'n. Aquesta recepta no du alcohol i és deliciosa. Anem a donar-te la recepta de cervesa de mantega per a 3 o 4 persones. La recepta original utilitza cream soda, però com a Espanya és difícil de trobar, pots usar batut de vainilla. Per tant, necessitarem 1 litre de cream soda o batut de vainilla, 100 grams de sucre morena, 4 rovells d'ou, 30 grams de mantega, mitja culleradeta de gingebre mòlt, mitja culleradeta de nou moscada ratllada, 5 claus d'olor en pols. Reserva 100 mil·lilitres de batut i aboca la resta en un cassot juntament amb les espècies. Escalfa-ho a foc mitjà sense deixar que arribi a bullir. Bat els rovells d'ou amb el sucre fins que puge i siga una crema esponjosa i clara. Retira del foc i afegeix els rovells batent molt bé. Torna a posar el recipient en el foc a mínima potència, batent sense parar amb unes varetes. Agrega la mantega i remou bé. Amb un batedor de llet espuma el batut que has amanit al principi. Serveix la cervesa de mantega en pitxers i corona amb l'espuma batuda. Es consumeix calent, immediatament. I aprofitant que estem en Hogsmeade, ens aproparem a Honeydukes, que ve a ser així com el paradís per als amants de les llepolies. La botiga estava plena de prestatges replets dels dolços més apetitosos que es puguen imaginar. Cremosos trossos de torró, glaçons de coco de color rosa trèmol, gruixuts caramels de cafè amb llet, centenars de xocolates diferents en files. Vos deixem la recepta del gel de coco rosa. 220 grams de sucre glaç, la quarta part d'una culleradeta d'àcid tartàric, una llanda de llet condensada, mitja culleradeta d'essència de vainilla, 260 grams de coco ratllat i colorant rosa. Mescla el sucre amb l'àcid tartàric. Afegeix la llet condensada i l'essència de vainilla. Quan estiga tot barrejat, afegeix el coco i mescla bé. Separa en 2 bols, la meitat en cadascun. Posa unes gotes de colorant rosa en un dels bols i mescla-ho bé fins que estiga totalment unificat. Cobreix una safata per al forn amb paper d'enfornar i afegeix la mescla rosa. Després, aboca la mescla blanca per damunt. Deixa que s'assente i fica-ho en la nevera durant 2 hores com a mínim. Després, talla-ho en cubs i serveix. Amb totes aquestes delicioses receptes ja esteu a punt per a donar un festín màgic. Atención, por favor. Que comience la fiesta. No oblideu, compartiu amb nosaltres el resultat. Esperem eixes fotos. Fins la pròxima!